Els Mossos d'Esquadra investiguen un tiroteig que hi ha hagut aquest dimecres a la tarda a Canovelles. Aquest matí encara hi havia ben visibles els efectes del tiroteig. Segons ha avançat la periodista Anna Ponsí i ha confirmat la policia, al voltant de les 5:20 de la tarda hi ha hagut una baralla al carrer Riera que ha acabat a trets. Quan els policies han arribat a la zona ja no hi havia ningú, tampoc cap ferit. A més dels forats de bala, al terra s'han trobat diverses beines de 9 mm dels projectils.